El company Valentina ha parlat sobre la EMSI, sobre Mimet. Jo vaig a parlar sobre l'altra empresa pública, no des d'un punt de vista tan tècnic, sinó un punt de vista més periodístic, de relacions amb el poder i especialment relacions amb l'etapa del PP i també amb les friccions que estan havent ara entre els diferents partits que poden gestionar-ho, com és el PSPB i Compromís. I en aquest cas és Egebasa, que també és una empresa pública que depèn de la Diputació de València i que en un moment determinat va privatitzar-se en favor d'Àvies de València. Però bé, aquesta història cal profunditzar amb ella perquè té el seu suc i ajuda a entendre moltes coses d'això. Si rememorem a 1998, fa temps ja, però bueno, a 1998 governava Manuel Tarancón, la Diputació de València, i en aquell moment, aprofitant aquesta patina liberal, aquest intent d'Eduardo Zaplana, quan estava president de la Generalitat Valenciana, de privatitzar, com per exemple privatitzar les ITV, com per exemple va instaurar el model públic-privat a la sanitat, decideix en aquest cas privatitzar-se les dues empreses públiques que hi havia a la Diputació de València. En un cas era Hirsa, que gestionava residus, i que se va quedar el FCC, i en aquest cas estava de l'AUIA, era Egebasa, que anava a gestionar una sèrie de depuradores dels municipis de les comarques de València, de la província de València. Aquest concurs, aquesta privatització coincideix en una etapa on Zaplana el que intenta és, com ell volia dir, valencianitzar Àuvies de València, però en realitat aquesta valencianització d'Àuvies de València buscava crear una empresa més o menys afí. Per què? Perquè, per exemple, després se va saber que Àuvies de València, a través del Banc de València, que era accionista de la firma hídrica, va donar 1,2 milions d'euros a Tabarca Media, que era una espècie de conglomerat mediàtic, no molt gran, però un conglomerat mediàtic principalment en Alacant, amb gent de la seva òrbita, com per exemple la exdirectora de Canal 9, Genola Reig, en el qual el que volia era tindre un això afí en el qual li farà propaganda. També coincideix en aquell temps en una espècie de que Zaplana també volia idear una espècie de fusió entre Àuvies de València i una espècie de col·laboració entre Àuvies de València i el canal d'Isabel II, que ara està d'això i està imputat en aquesta operació, perquè el que volia era afavorir aquestes relacions entre Madrid i València i tenir una empresa pública que també podia ser més o menys afina i que en aquest cas també estigués això. De fet, en la pròpia operació Lezo, on està ara implicat el canal d'Isabel II, està Tecvasa, que és altra empresa valenciana i que també està relacionada amb Zaplana, perquè recordem que està l'exdirector de gabinet de Zaplana, Juan Francisco García, i també hi ha una regió del PP de l'Ajuntament de València relacionada també amb aquesta empresa, com és Salvador Carona. Però bé, se n'ha anat un poc molt d'allà, però tornem al concurs. En aquest concurs, en aquell moment, Àuvies de València està conformada per una sèrie de socis. Estan els socis francesos i estan els socis valencians. Trobem a l'Ubasa, una constructora implicada en el finançament il·legal del PP i que va participar en molts dels projectes, com per exemple la privatització de la sanitat, terra mítica, etc. També trobem Facsa, altra empresa que està implicada en el finançament il·legal del PP, i també trobem el Banc Central Hispano i també trobem en aquest cas, com havíem comentat abans, el Banc de València. En aquest cas també cal recordar en Facsa, per això de les connexions que hi ha, que per exemple Facsa va contractar-la amb un conveni en l'aeroport de Castelló des de l'EPSAR, que això ho sabrà molt bé Enrique, quan estava Juan José Morenilla, i va contractar aquesta empresa Facsa en un conveni per a la gestió d'una sèrie de depuradores al voltant de l'aeroport de Castelló, que curiosament Juan José Morenilla, quan va esclatar el cas de Marsa i es va veure implicat, va acabar fitxant per Facsa.
Però bé, continuem amb aquest concurs. Quan es fa el concurs per a quedar-se amb la gestió de Gebasa, el pacte que hi havia accionarial entre el qual els socis valencians anaven a comprar la part dels socis francesos es trenca. Hi ha una disputa accionarial i en aquest cas es trobem en què el propi concurs públic és l'escenari de la batalla empresarial entre els socis valencians i els socis francesos. Finalment, mitjançant la intermediació, en aquest cas de Vicente Boluda, del actual president del lobby d'AVE, s'acaba pacificant i s'acaba comprant Vaimosa, que finalment, que era l'empresa que havien impulsat els socis valencians, que és la que finalment acaba quedant-se amb la gestió de Gebasa. Clar, aquesta adjudicació té els seus problemes. L'oposició, Esquerra Unida, Nova Esquerra, que era una decisió d'Esquerra Unida, i el PSPC acusen a l'entorn de Zaplana de teledirigir aquesta adjudicació. De fet, també diuen que s'ha pagat al final Vaimosa per Gebasa no ha pagat la meitat, perquè Auvies de València, per a comprar-la, en aquesta disputa accionarial, va pagar de 9 milions, mentre que per a quedar-se amb Gebasa se'n van pagar 11. És a dir, hi ha diferència i, per exemple, el Partit Socialista, amb totes aquestes coses, acaba duent l'adjudicació i el tema als tribunals, li donen la raó, però no passa res, absolutament, perquè continua gestionant l'empresa Gebasa. Per tant, també això es fa tenint en compte que els diners pagats per a quedar-se amb l'empresa no se saben, només hi ha 400.000 euros que es compten perquè l'aval que s'havia donat per això es va falsificar, que va ser un dels descobriments que Juan Broseta de Suez, que és Auvies de Barcelona, que també té les seves connexions i els seus concursos sota sospita, per exemple, en l'àrea metropolitana de Barcelona, també es va veure, en aquest cas, en aquella batalla entre Auvies de València i això, va treure aquesta cosa que, si bé era cert, però també formava part d'aquesta batalla empresarial entre les dues grans empreses del sector a l'Estat. Aquesta forma de funcionar i aquest precedent d'això deixa en què hi ha un canvi legal de contractació que fa que Gebasa acabi funcionant, tot i tindre només el 49% i ser el 51% de la Diputació, estar privatitzada en part, acaba funcionant com una empresa privada. I una empresa privada on la limitació que té en el propi conveni firmat de quan es va establir que devia gestionar aquestes depuradores, que va ser un conveni firmat entre la Generalitat Valenciana i la pròpia Diputació de València, el que fa és la limitació que té de sols operar en la província de València, se n'oblida d'ella i comença a presentar-se concursos públics. Per exemple, a la Coronada, un poble d'Extremadura, a través d'una UTE, agarra i guanya un contracte de 2 milions d'euros. El mateix, Araó, però tampoc cal anar-se més lluny. A la província d'Alacant, en Calp, també ho fa. I ho fa tenint en compte que que en aquest cas es dona altra volta una sèrie d'irregularitats al voltant d'aquesta empresa. Es forma una empresa que és Auvies de Calpe i que s'acaba adjudicant unes obres a una empresa que és del cunyat de l'assessor que portava aquesta Àuia, que està encara en Gebasa dintre d'aquest Consell d'Administració de l'empresa mixta d'Auvies de València i que es van desviar al voltant d'un milió d'euros segons les últimes dades del procés. Això també acaba tota aquesta situació quan entra el nou govern de la Diputació de València, s'intenten fer que les licitacions que es liciten, perquè abans no es licitaven, i donaven casos curiosos com, per exemple, que Gebasa, que està controlada pel 49% per Auvies de València, igual que passa amb Mimet, com ha comentat de Valentín, acaba adjudicant contractes a les empreses del propi president d'Auvies de València, d'Enrique Calabuig, i acaba, clar, que és legal, però clar, que
que s'adjudiquen quan tu controles una part accionarial sense concurs, tenint en compte que són diners públics, a empreses privades, doncs, bueno, èticament se pot qüestionar. Aleshores, tot aquest funcionament també acaba, s'intenta matisar per la nova administració, però sorgeix un conflicte entre PSPB i Compromís, encara no resolt, tot i algunes informacions encara no resolt, en el qual l'EPSAR, com bé sap Enrique, que és l'actual gerent, vol o intenta des de la Generalitat Valenciana rescatar d'alguna manera aquesta gestió. Per què? Perquè ells veuen que la gestió que s'ha dut de Gebasa, primer, el contracte s'ha prorrogat sine die, perquè les obres prometudes no s'han acabat de complir, encara n'hi ha depuradores pendents d'entregar-se. Després, perquè els preus no s'adeqüen al que marca el mercat i podem encontrar uns sobrecostos que variarien entre 500.000 euros i el milió d'euros. I també parlem de que el control no acaba de ser del tot públic. Per què? Perquè ho gestiona una empresa que al seu torn està privatitzada i no gestiona directament la Diputació de València. Aquest conflicte no s'ha resolt, tot i que des de l'altra banda sempre en parlen que aquesta adjudicació o aquest contracte es manté, és a dir, que seria normal i que es podria dur aquesta pròrroga sine die fins que no s'entreguen les obres. Hi ha precedents que marquen que podria ser que no, perquè, per exemple, en Requena, el Tribunal Superior de Justícia va dir que la pròrroga era il·legal. Era una pròrroga que al seu torn va estar en un determinat moment investigada en el cas Taula, tornem a les connexions d'irregularitats, per suposats informes falsos i també per suposades comissions. Perquè recordem també que en el Consell de Gebasa hi va gent com l'expresident de la Diputació de València, Alfonso Rus, i que això va comportar que el triple, que la facturació de l'AUIA de la tarifa a l'Ajuntament de Xàtiva fos el triple, perquè estiguera associada a Gebasa. També recordem que va estar Máximo Caturla, amb les seues també implicació dintre del cas Taula, també gent relacionada amb Marsa, com Juan José Medina, i tot un conjunt de trames que són connexes a la pròpia trama que està dintre de Gebasa i que podria comportar fins i tot la seva desaparició, perquè és una de les empreses que està sentades al banquet dels acusats per un desviat d'1,8 milions d'euros sobre una trama d'informes falsos que es feien en aquestes mateixes pròrrogues, és a dir, es prorrogaven els contractes per a continuar Gebasa continuant gestionant això i es feia mitjançant informes falsos. Una cosa que va acabar amb la Fiscalia Anticorrupció dient que podia desaparèixer aquesta empresa perquè no s'havia fet ninguna estructura pública i tal. Per tant, jo el que he volgut explicar amb aquesta intervenció breu no és una part tècnica, perquè no és tampoc tècnic, sinó és una part de veure les connexions, les irregularitats i com s'ha marcat en aquest exemple, diguem-ne paradigmàtic, com és Gebasa, però que també ha estat marcat per les altres empreses com l'EMSI o com l'EPSAR en altres etapes, d'irregularitats, de sospites i de trames de corrupció o suposades trames de corrupció que estaven al seu voltant.